Bon Nadal. Bueno, a veure com va això. Vale, a veure. Com ha anat el Nadal? La Nochebuena la vam passar aquí a casa i recordo... va estar bé, perquè vam decidir innovar. Lo típic és fer, com algú de vosaltres em va dir, langostinos i cordero, no? Bueno, sí, realment sempre ho fèiem a casa els meus avis, la Nochebuena, i aleshores fèiem lo típic, no? Una mica així de marisc, peix i tal i qual. Però aquest any a casa vam decidir innovar i vam decidir que faríem això. Should old acquaintance be forgot and never brought to mind? Should old acquaintance be forgot and old lang syne? For old lang syne, my dear, for old lang syne, we'll take a cup of kindness yet for old lang syne. Bé, ja heu vist. Efectivament, vam fer fondue. No és gaire tradicional, però per una història interna familiar, que els tiets de ma mare i els meus avis, que érem qui ho celebràvem, de joves, bueno, de més joves van anar a Gruyère, a Suïssa, i van provar una fondue de les que sempre ens expliquen l'anècdota. I vam dir, doncs, què millor que amb ells fer una fondue. I els hi va fer molta il·lusió. Torrons, neules... La veritat és que va estar molt bé la Nochebuena. El dia següent, per Nadal, ens vam reunir els mateixos, però aquest cop va ser a casa dels tiets de ma mare i vam tenir sopa de galets, i un altre cop torrons, neules. Però, fins aquí, a mi em va faltar una cosa. Polvorons. Tot l'any esperant a que arribin els polvorons i ni a casa, ni enlloc se'n recorda de comprar-me polvorons. Bueno, vaig haver de conformar amb les neules, tal, no hi ha cap problema. Però, evidentment, jo necessitava polvorons. I així va arribar el dia de Sant Esteve. Que tampoc hi ha polvorons. O sigui, estem parlant de que ha passat Nochebuena, dia de Nadal i Sant Esteve i que encara no he provat un polvoró, que els tinc jo reservats ja que me'n menjaré des de que ha començat el desembre. Bueno, amb totes aquestes, comencem a dinar cap allà a les 5 de la tarda. Avui estem fent el berenar de Sant Esteve. Berenar de Sant Esteve. I tenim canelons. Ara ja s'ha passat l'hora de la siesta i de tot ja, És veritat, ja no hi ha lugar a la Ja no hi ha siesta. lugar. És un nivell... Boníssim. Però, per casualitats de la vida, tenim polvorons. Bueno, l'alegria va ser desbordant. Descobrim que dins d'una caixa de la Estepenya no només hi ha pastetes i galetes, sinó que, a més, també hi ha mantecados de canela. Amb aquesta sorpresa, aleshores ens disposem a fer el tradicional sorteig de regalats. Faut-il nous quitter sans espoir de nous revoir un jour? Ce n'est qu'un au revoir, mes chers, ce n'est qu'un au revoir. Oui, nous nous reverrons, mes chers, ce n'est qu'un au revoir.
Després vam posar-nos a jugar al Dixit, que va ser molt divertit, i per si havíem menjat poc vam picar alguna cosa, que la meva àvia, no fos cas que ens quedéssim amb gana, ens va treure pernil, salmó i totes aquestes coses. I ara amb ganes ja de celebrar el Cap d'Any, així que, no sé, espero tornar-nos a trobar per Cap d'Any. Bon Nadal!